Internet facilita enormement l'especulació. Què més facilita l'especulació? Doncs, senzillament, la llibertat absoluta de moviment de capitals. Jo puc tenir tota la meva fortuna a Tòquio pel matí i puc tenir tota la meva fortuna a Nova York per la tarda. I ningú m'impedeix, i no cal que jo transporti la meva fortuna. Això és un apunt comptable que diu aquest senyor té abonat en aquest banc de Tòquio aquests diners. I per la tarda diu aquest senyor té abonat en aquest banc de Nova York aquests diners. I s'ha acabat. Abans això no era possible. Si jo volia transportar la meva fortuna, havia d'agafar els bitllets, plegar-los ben plegadets, posar-los en un maletí i sortir. I quan arribava la Jonquera, la Guàrdia Civil em detenia i s'havia acabat la broma. Ara no. Ara la cosa canvia. Jo puc dur la meva fortuna d'un lloc a l'altre sense cap problema. I en tercer lloc, no hi ha ni un sol govern, era únicament un govern, ni tan sols una sola institució internacional en el món que vulgui frenar aquesta especulació. Ningú, absolutament ningú. Quan va sorgir la crisi, es va crear immediatament un grup que tots vosaltres coneixeu i que es diu G20, suposat responsable d'arreglar-nos de la crisi. Molt bé, he mirat què ha fet el G20 amb els 2 anys i mig que porta d'existència i amb les seves 5 reunions cimeres que ha celebrat. Una primera a Washington, una segona a Londres, una tercera a Pittsburgh, una quarta a Toronto i una cinquena ara fa poques setmanes a Seul. Us asseguro que amb aquestes 5 reunions ni una sola vegada el G20 ha tingut cap ganes de superar la crisi. Tan sols ha fet una única acció, molt ben feta per cert, que es diu salvar els bancs i els banquers. Res més que això, és l'única pretensió del G20. I per què ha fet això el G20? Home, senzillament, perquè aquí hi ha els 20 països més especuladors del món i no es tiraran pas pedres en el seu propi terreny. Vosaltres sabeu que hi ha una institució que es diu Assemblea General de l'ONU, on hi ha el secretari general i altra gent, però hi ha l'Assemblea. I l'Assemblea està presidida per un senyor, que és el president de l'Assemblea, que ningú coneix i que només la gent ha vist alguna vegada en fotografia, consistint en un senyor que té un martell, que el dematí diu que s'obre la sessió i el vespre diu que es tanca la sessió. Ningú sap qui és aquest senyor, però normalment és un ambaixador acreditat d'abans de l'ONU que per ordre alfabètic i per rotació assumeix el càrrec. Ara fa 2 anys, aquest ambaixador casualment va resultar ser un senyor de Nicaragua, un senyor que es diu Miguel de Escoto, que va ser el primer ministre d'Afers Estrangers del govern sorgit de la revolució sandinista de l'any 79. Després el van fer ambaixador de l'ONU i allà li va tocar ser president de l'ONU. Com que en aquest senyor li devia quedar algun rampell sandinista, doncs quan va presidir l'ONU va dir, ja ho arreglaré jo això. Què vol dir que 20 països hagin de resoldre el problema de tot el món? No, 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 no. Si l'hem de resoldre democràticament, quants països hi ha a l'ONU? 192. Doncs jo, en la meva qualitat de president de l'Assemblea de l'ONU, creo el G192. I va cridar els 192 caps d'estat i de govern del món perquè el mes de juny de l'any 2009 es presentessin a Nova York a assistir a una conferència democràtica perquè tot el món discutís la crisi econòmica. D'aquests 192 caps d'estat i de govern convocats, se n'hi va presentar un de sol, el senyor Rafael Correa, president de l'Equador, el qual, per cert, entre parèntesis, al cap de poques setmanes, quan va tornar al seu país, militars i policies me'l volien fotre fora. Us asseguro que els caps d'estat del món se'n foten de la crisi. No tenen el més mínim interès en fer res de res de res. I que consti que estàvem advertits ja feia molt temps amb la perillositat de la crisi. Ens havien advertit ja fa anys que especular d'aquesta manera ens portaria a males conseqüències. Qui ens va advertir? I quan ens va advertir? Doncs mireu, ens van advertir el 1992. Fa 19 anys que estàvem advertits de que estaríem abocats a la crisi. I qui ens va advertir? Doncs encara que us sembli sorprenent, qui ens va advertir era l'especulador més gran del món. Un senyor que es diu Soros, George Soros. Un senyor nascut a Hongria i afincat als Estats Units, que s'ha convertit avui per avui en l'especulador més gran del món. Evidentment, l'especulador més gran del món a títol individual, perquè a títol col·lectiu l'especulador més gran del món no es diu de nom George i de cognom Soros, sinó que es diu de nom Fons i de cognom de pensions. Doncs bé, el senyor Soros a l'any 1992 ja ens va advertir que l'especulació era perillosa. I com ens va advertir? Doncs ens va advertir amb un exemple, una pràctica que ell duia a terme i que, si em permeteu, us ho explicaré en 2 minuts i veureu com entendreu ràpidament com es generen aquestes crisis del capital. A l'any 92, un dia que al senyor Soros li va semblar oportú,
va donar un ordre a tots els agents que té repartits per les borses del món. I els va dir, demà aneu a la borsa i compreu totes les lliures esterlines, és a dir, la moneda anglesa, que trobeu que es troben a la venda. Cada dia hi ha gent que es ven lliures esterlines, cada dia hi ha gent que es ven euros, cada dia hi ha gent que es ven iens o cada dia hi ha gent que es ven dòlars. Cada dia hi ha un senyor britànic que ha d'anar a passar vacances a Mallorca i que s'ha de vendre les seves lliures per comprar els euros que necessiten. Què diuen Soros? Compreu totes les lliures que trobeu. El segon dia que diuen Soros? Compreu totes les lliures que trobeu en vendre al mercat. El tercer dia que diuen Soros? Compreu totes les lliures que estiguin en vendre al mercat. I el quart dia que diu? Compreu totes les lliures que estiguin en vendre al mercat. I el cinquè dia que diu? Exactament igual. I el sisè dia que diu? El mateix. I el setè dia que diu? Res, perquè era festiu. I el vuitè que diu? Exactament igual. I el novè que diu? El mateix. I el desè que diu? Más de lo mismo. Al cap de 10 dies, el senyor Soros s'havia fet amb una enorme quantitat de lliures esterlines. Val la pena dir que per dedicar-se a aquesta activitat et fa falta un cert capitalet, si no, ho tens malament. Molt bé, en Soros disposa d'aquest capitalet, es fa amb totes les lliures. Quan ja les té totes, descansa un parell de dies. I al cap d'un parell de dies, diuen els seus agents, demà procediu de la manera inversa com heu procedit la setmana passada. Intenteu vendre de cop totes les lliures que hem acumulat els dies anteriors. El dia que ell es presenta a les borses oferint lliures acumulades de 10 dies, només es troba amb la demanda d'un sol dia, que més o menys és igual a tots els dies de l'any. Que hi ha, doncs una cosa que ja podeu entendre, una sobreoferta de lliures respecte de la demanda. I com que tots coneixeu la llei de l'oferta i la demanda, quin és el resultat quan l'oferta ens trenca la demanda? Doncs que el preu baixa. La lliure baixa de cotí. Aquells que són propietaris de lliures no saben de què va la història del senyor Soros, però veuen en el diari que la lliure ha baixat, automàticament agafen por. I diuen, vendreu les nostres lliures abans que baixin més. I se'n van corrents en el mercat a vendre les seves lliures, amb la qual, com podeu suposar, encara baixaran més, perquè encara ofereixen més lliures a la venda. Aquells que han dit, no, el tercer dia això ja recuperarà, el tercer dia veuen que no recupera, també posen les seves lliures en el mercat, i el quart dia uns altres posen les lliures, i el cinquè i el sisè, i al cap de 12 dies la lliure es trobava en un tobogan i havia perdut el 15% respecte del seu valor inicial. Per una moneda, perdre el 15% és moltíssim. Penseu que estem a l'any 92, que no existia l'euro, però sí que existia el sistema monetari europeu. I el sistema monetari europeu establia que totes les monedes europees s'havien de solidaritzar entre elles i que cap podria perdre més del 2,25% respecte de les altres. És a dir, que quan es donava aquesta circumstància, doncs el govern alemany havia de començar a vendre marcs i comprar lliures, el govern francès havia de començar a vendre francs i comprar lliures, de manera que mai la lliure baixés més d'un 2,25. Això és el que deia el sistema monetari europeu. Però el senyor Soros, ell solet, es carrega tot el sistema monetari europeu i fa que la lliure baixi un 15%. Quan la lliure ha baixat un 15%, en Soros fa una sàvia reflexió. Sembla que les lliures van baratetes, serà qüestió de comprar-ne moltes. I aleshores diuen als seus agents, compreu totes les lliures que trobeu en el mercat, sempre que en cotitzin 15% per sota del seu valor habitual. L'home es fa amb un enorme estoc de lliures barates i a partir d'aquell dia el senyor Soros es posa a descansar. Com que es posa a descansar i ja no m'atabala més a la lliure esterlina, la lliure de mica en mica s'anirà recuperant, perquè la veritat és que no hi havia cap raó objectiva per la que la lliure hagués de baixar. De vegades en el mercat sí que hi ha raons objectives per les que una moneda ha de baixar. Tots coneixeu la més important. La més important es diu inflació. Si un país té molta inflació i el país veí no té inflació, la moneda del país que té inflació es va deteriorant respecte a la moneda del país que no té inflació. Però no era aquest el cas d'Anglaterra. Anglaterra tenia perfectament ben controlada la inflació en aquell moment. Si la moneda baixava, no era perquè hi havia inflació, era perquè en Soros la tabalava. A la que en Soros deixa de tabalar, doncs la lliure de mica en mica es va recuperant. I arriba un moment en què es resitua en el seu valor inicial, és a dir, 15% per sobre del valor que tenia. Quan la lliure s'ha situat aquí, en Soros fa la seva darrera reflexió. Mira que bé, hem comprat totes aquestes lliures baratetes i ara van cares, serà qüestió de vendre-les. Però no les vendrem de cop, perquè si les venc de cop, el que aconseguiré és que tornem a fer una sobreoferta de lliures i tornarà a baixar. I diuen els seus agents, aneu-vos venent aquestes lliures de mica en mica, amb una mesura suficient que el mercat les pugui absorbir. Que veieu que baixa lleugerament de cotització, no hi torneu. Fins al cap d'una setmana no hi poseu els peus. El senyor Soros té molta paciència i aconseguirà esperar-se 6 mesos. Al cap de 6 mesos s'haurà venut totes les lliures 15% més cares de com les haurà comprat.
Resultat, amb aquesta operació el senyor Soros va guanyar 1.000 milions de dòlars. No cal que us digui que va quedar satisfet. No tan sols va quedar satisfet, sinó que es va permetre escriure un llibre explicant tota l'afer que havia dut a terme, entre el qual hi ha unes paraules ben interessants del senyor Soros, i clarividents. Diu, aquesta activitat especulativa a la que jo em dedico és completament immoral i hauria d'estar prohibida. Però com que no hi ha en el món cap autoritat que m'ho prohibeixi, ho penso seguir practicant una temporadeta més. D'això fa 19 anys i la temporadeta continua. Ningú, absolutament ningú, ha volgut posar barreres en el senyor Soros i a tots els senyors Soros que hi ha en el món per fer la seva especulació. A millor dit, una persona va voler-li posar una barrera, però ningú li va fer cas. Era un premi Nobel d'Economia nord-americà, un senyor que es deia James Tobin, que en una conversa, òbviament imaginària, amb el senyor Soros, me li va dir, miri senyor Soros, jo no sé si això que vostè fa és delictiu o no és delictiu, no sé si és immoral o no és immoral, no sé si s'hauria de prohibir o no s'hauria de prohibir, però una cosa sí que sé, hauria de pagar impostos. De manera que cada vegada que vostè compri o vengui, pagarà un 1 per 1.000 sobre la quantitat comprada i un 1 per 1.000 sobre la quantitat venuda. I li asseguro que d'aquesta manera se li passaran aviat les ganes. Perquè penseu el que us he dit abans, que qualsevol persona anava a Tòquio, comprava per 1.000, sortia cap a Nova York i venia per 1.003. Però esclar, si tu ja li carregues un 1 per 1.000 a l'entrada i li carregues un altre 1 per 1.000 a la sortida, més alguna comissió que queda entremig, una part important de l'especulació perd interès. En Tobin va calcular que d'aplicar-se aquesta taxa seva, la meitat de l'especulació mundial desapareixeria, perquè ja no seria atractiva de fer. Però que tanmateix l'altra meitat continuaria. Però què continuaria fent? Pagant l'1 per 1.000. Què es recaptaria amb aquest 1 per 1.000 de la meitat de l'especulació que subsistiria? En Tobin va calcular 200.000 milions de dòlars a l'any. 200.000 milions de dòlars suposa 4 vegades més que el que l'ONU demana per treure la fam en el món. Mireu, per tant, si era bona la proposta del senyor Tobin. Primer, posem un 1 per 1.000. Segon, fem desaparèixer la meitat de l'especulació. Tercer, recaptem 4 vegades més que el que caldria per eliminar la fam. D'això se'n va passar a dir taxa Tobin. El Parlament francès, el Parlament belga, el Parlament de Canadà han votat tots ells si volien o no volien establir la taxa Tobin. Tots han votat que no, tots ells. La pressió dels especuladors damunt dels diputats, no una pressió com aquesta d'aquest dematí, no, una pressió d'aquella forta, per tal de que no tiressin endavant la taxa Tobin. Vosaltres direu sí, però ara fa 2 mesos el Parlament Europeu va votar que sí. Mira que bé, mira que bé. Per què va votar que sí el Parlament Europeu? Perquè no té facultats per aplicar-la mai. Això és un tema d'estats, no és un tema d'Europa, i per tant no s'aplicarà. En canvi, ara fa 2 anys, el mes de novembre de l'any 2009, el que aleshores era primer ministre de la Gran Bretanya, un senyor que recordareu que es diu Gordon Brown, va fer una declaració i va dir el senyor Tobin ja fa anys ens havia proposat una taxa que era molt interessant. Ningú li va fer cas, però penso que ara, en plena crisi econòmica com ens trobem, seria el moment d'aplicar la taxa Tobin. Demanaré, va dir el senyor Gordon Brown, a tècnics del meu Ministeri d'Economia que preparin un projecte de llei al respecte. L'endemà, exactament l'endemà d'aquestes declaracions, volava a correcuita de Washington a Londres un senyor que es diu Timothy Geithner, que és el ministre d'Economia del senyor Barack Obama, per treure-li del cap al senyor Gordon Brown aquesta idea, argumentant que això perjudicaria a l'economia nord-americana. No és veritat, això perjudicaria en els especuladors nord-americans, dels quals el senyor Timothy Geithner n'és un perfecte representant. Un diari que tinc per seriós, ara fa un parell de mesos, treia un article a doble pàgina, un diari que es diu Le Monde, explicant qui eren i qui havien sigut els 7 darrers ministres d'Economia dels 7 darrers presidents dels Estats Units. En 5 casos, ministres. En 2 casos, viceministres. I qui eren aquests 7 personatges? Tots 7 eren, abans de ser ministres o viceministres, altíssims directius d'una banca nord-americana que es diu Goldman Sachs. Sisplau, mireu el diari d'abans d'ahir i veureu que els tribunals nord-americans acaben acusant a Goldman Sachs d'especuladora, d'evasió d'impostos, de tràfic d'influències, de 7 o 8 delictes econòmics. Els 7 darrers ministres d'Economia, dels 7 presidents dels Estats Units, 5 ministres, 2 viceministres, no és una altra cosa que uns perfectes delinqüents financers.